Gerard, però... Mira. En el 50è aniversari de la mort de l'actriu molinenca Margarida Xirgu, Molins de Rei li ha rendit homenatge per preservar la seva memòria. L'acte ha tingut lloc al cementiri de Molins de Rei, on actualment descansa l'artista i tanca un any d'activitats commemoratives a la vila sota el títol La Xirgu en memòria, llibertat i exili. Margarida Xirgu ha sido y es un símbolo de puente entre culturas. Continúa siéndolo porque es por ella que estamos hoy aquí y es por ella que América y Europa están unidos. Creo que es un puente inacabable y que debemos todos construir a diario este puente. Ha sido, antes que nada, una mujer y quiero resaltarlo. Alhora, l'homenatge també inaugura l'any Xirgu, patrocinat per la Generalitat de Catalunya per deixar constància del compromís de la Molinenca amb el teatre i la República Catalana. Però per què el govern decideix fer aquest any Xirgu, commemorant aquests 50 anys? Per diferents motius. Per una banda, perquè és una dona valenta, que això no, ara no em repetiré, però ha quedat palès amb tot el que aquí s'ha fet avui, s'ha explicat avui. Una dona que té una mirada contemporània i que també ho podem veure a través de les seves... la seva biografia, les seves paraules pròpies. Hem tingut la sort fins i tot de tenir-la amb ella present avui aquí. O sigui que és un acte molt, molt bonic i molt, molt rodó. I també perquè és una persona compromesa, compromesa socialment, compromesa políticament. Pateix un exili. Ella, a més, abans de l'exili, justament va estar de delegada del govern de la Generalitat a l'Uruguai, en el mateix moment que Pau Casals ho era a Mèxic. Durant l'esdeveniment s'ha comptat amb la lectura de poemes com Oració laica i amb les actuacions del grup de teatre 15 Arcades de Molins de Rei. A manera de la Xirgu. Quan el temps ha vençut i mirem el passat. Finalment, els assistents i les assistentes han posat margarides blanques i grogues a la tomba de l'actriu, un mausoleu en forma de talaiot menorquí construït per l'escola Taller Municipal de Sant Pere de Romaní.